Pagoda de la Gran Oca Salvatge. Vista de l'avinguda del davant de l'entrada al recinte de la pagoda. La pagoda va ser construïda durant la dinastia Tang l'any 648. La pagoda s'aixeca sobre una base quadrangular. Té una forma piramidal amb 7 plantes, amb una altura total de 64 metres. Està feta de rajols. La pagoda és el símbol de la ciutat de Xi'an. Va ser remodelada durant la dinastia Ming, 1368 a 1644, i darrerament l'any 1964. És una pagoda budista. El monjo budista Xuanzang va anar a la Índia i va tornar al cap de 17 anys en nombrosos textos escrits en sànscrit. La pagoda va convertir-se en un centre de traducció dels textos budistes. Vista de la pagoda des d'un altre angle. En els següents vídeos veurem temes interessants de la Xina.